voltant d'un milió de persones la setmana que ve han de tornar a la feina. És imprescindible que hi hagin les mesures de seguretat necessàries i els EPIs suficients perquè puguem desenvolupar la nostra feina amb total garanties de salut. En cas de dubte, no hi ha dubtes. Si no es garanteixen les mesures necessàries de seguretat i d'EPIs, l'activitat econòmica no es pot produir. Els centres de treball han d'estar lliures de contagi. Tolerància zero i, per tant, mesures de seguretat als centres de treball. Durant aquests dies hem de seguir evitant al màxim el risc de contagi. Per tant, ni els centres de treball ni quan anem a comprar han de ser llocs on hi pugui haver contagi.